vaig decidir a fer el màster en enginyeria industrial a la URB perquè volia tenir un coneixement més general de tots els àmbits de l'enginyeria. Quan vaig acabar el grau, veia que tenia un coneixement molt bo en una àrea en concret, però que per dur a terme segons quin tipus de projectes industrials necessitava tenir un coneixement més polivalent. Tot va començar quan estava fent les pràctiques del grau i bueno, allí vaig poder parlar amb enginyers, els quals em van recomanar que per poder accedir als llocs de treball que ells estaven realitzant, pues fer el màster d'enginyeria industrial. Abans de començar vaig preguntar a altres exalumnes. Em van recomanar molt fer-lo, ja que van dir que tenia moltes sortides professionals. Efectivament, sembla que tenien raó. Ara fa un any vaig entrar a treballar a Essity, just a l'acabar el màster, i bueno, durant aquest temps he rotat per diversos departaments. Destacar que el meu dia a dia és molt mogut i el que més m'agrada és que mai fem el mateix. Jo, al igual que els meus companys, vaig entrar a treballar a Essity gràcies al màster. I actualment estic a la seu de l'empresa, a Suècia, a la ciutat de Göteborg, treballant al Departament de Recerca i Innovació. Ens encarreguem del desenvolupament de nous productes. I, de fet, m'encanta la meva feina perquè consisteix en pensar en noves idees i noves maneres de fer les coses. A la URB es treballen molt les competències transversals. Destacaríem el treball en equip, per exemple. Ja pot ser el millor enginyer del món, que si no saps treballar en equip no tindràs èxit. M'agradaria destacar que a la URB tens un tracte més personalitzat, estàs més acompanyat pels professors i això t'ajuda molts cops a prendre bones decisions. El màster obre moltíssimes portes laborals i de fet crec que si no hagués cursat el màster, possiblement no hagués pogut accedir a la feina que tinc ara.